La llum és molt important en les nostres vides, perquè gràcies a ella podem veure tot el que ens envolta. Però la llum no només serveix per veure-hi, sinó que té moltes propietats interessants. La llum és una forma d'energia que es mou molt ràpida per l'espai en línia recta, en forma d'ona o de feix de llum. Aquesta llum pot rebotar en objectes, com quan ens mirem al mirall i veiem la nostra imatge. Aquest efecte es diu reflexió. Quan la llum passa a través d'alguns materials com l'aigua o el vidre, pot canviar de direcció. Això és el que li passa a una cullera quan la posem a dins d'un got, que sembla que estigui torta o trencada. Aquest efecte es diu refracció. Els colors de la llum. La llum està formada per colors. Si mirem un arc de Sant Martí, veiem com la llum blanca del sol se separa en diferents colors. El vermell, el taronja, el groc, el verd, el blau i el violeta. Això passa perquè aquests colors es mouen a diferents velocitats quan passen a través de l'aigua o d'un prisma de vidre. També hi ha llums d'un sol color, que es diuen monocromàtiques. El color d'una llum depèn de la seva freqüència, que indica com oscil·len de ràpid les ones. Veiem els colors dels objectes perquè reflecteixen part de la llum que reben. Una samarreta vermella, per exemple, és vermella perquè absorbeix tots els altres colors de la llum i només reflecteix el vermell. Els nostres ulls poden veure colors només en un interval de freqüències que va des del violeta fins al vermell. Això es diu espectre visible. Gràcies a l'electricitat, científics i enginyers han inventat molts aparells que permeten transformar aquesta forma d'energia en llum. Un dels elements que poden produir llum són els LED, que s'il·luminen quan els passa un corrent elèctric. Els veiem sovint en objectes com les joguines, els llums de Nadal o els electrodomèstics. La llum pot afectar alguns materials especials que canvien la seva manera de deixar passar el corrent elèctric quan els toca la llum, com passa amb els sensors LDR, resistències dependents de la llum. Els sensors de llum es poden incorporar en circuits elèctrics i permeten encendre els llums automàticament quan detecten que hi ha poca llum. Quan la llum toca un objecte, una part d'aquesta llum pot ser absorbida i convertir-se en calor. Per exemple, quan portes una samarreta negra en un dia assolellat, tens més calor que amb una samarreta blanca. Això és perquè el color negre absorbeix més llum i, per tant, més calor. També existeix l'efecte fotoelèctric, que es produeix quan certs materials produeixen electricitat en rebre llum, com en els panells solars que veiem a les teulades d'algunes cases. Ara que hem conegut les principals propietats de la llum, segur que serà ben senzill identificar-les al nostre dia a dia.